Gràcies, bona nit. Bé, una vegada més el tema del mercat damunt la taula i una vegada més doncs, sembla que els números no casen, no quadren o no s'han explicat com deurien haver-se explicat. Assistem ara en una situació en la qual el Partit Popular va gastar-se 1,5 milió d'euros fent un edifici en la plaça del Mercat sense saber si aquest edifici va ser socialment rendible o econòmicament sostenible. Per què? Perquè només junt de la setmana passada, en la comissió d'Hisenda que tinguérem, jo vaig preguntar a la regidora si ja havien dit quines condicions havien de complir els mercaders que volgueren quedar-se allí una parada per a quedar-se una parada. I la resposta de la regidora va ser que no. És a dir, així l'Ajuntament, sense tindre clares les condicions per a que els mercaders es queden en una parada i, per tant, sense saber quants mercaders van a voler optar a tindre una parada, va a invertir 1,5 milió d'euros de diners municipals en construir un edifici que no van a saber, que no saben encara, si va a tindre una parada, 3 parades o 12 parades. Perquè quan no saben les condicions, no tenen garantia segura de que els mercaders que s'hagin interessat primerament, finalment acaben quedant-se un lloc de venda en aquest edifici. Això per un costat. Després, va a pagar-se del remanent de tresoreria. Però què és el remanent de tresoreria? I així a mi sí que m'agradaria fer una miqueta d'explicació i de pedagogia. El remanent de tresoreria no és més que els diners que no es gasten durant un exercici pressupostari. És a dir, els diners que han deixat d'invertir-se durant els 12 mesos de l'any 2013. Això el que vol dir és que durant aquests 12 mesos de l'any 2013 ha estat retallant-se o ha deixat d'invertir-se més diners en serveis socials, en prestacions socials, en plans d'ocupació, en millora de l'esport, en baixar els preus del poliesportiu, en educació, en sanitat, etc., per a que sobraren aquests diners. Perquè, clar, la llei diu que el remanent de tresoreria només pot destinar-se o a amortitzar deute o a inversió. Claro, és l'excusa perfecta. És l'excusa perfecta. Ahorrar i estalviar i retallar durant els 12 mesos de l'exercici pressupostari en serveis i en prestacions per als ciutadans per a que quan s'acaba aquest exercici pressupostari i ens sobra 1,5 milió d'euros, dir que efectivament només podem fer que un edifici perquè aquests diners només poden destinar-se a obra o a amortitzar deute. A més de tot això, per tant, caldria dir-ho també, presumir de tindre un superàvit d'1,5 milió d'euros, tela, perquè qualsevol pressupost ben fet ha de sumar 0 al final. Qualsevol pressupost que estigui ben fet ha de donar 0 al final quan se resten els ingressos i les despeses. I més en temps de crisi. Tindre 1,5 milió de superàvit en temps de crisi, quan hi ha gent que està patint, que no té feina, que no pot pagar el rebut de la llum i que té que anar a demanar vals d'alimentació, tela. Per a gastar-se-ho en un edifici que no saben, no tenen la certesa de que ens faci falta i que no saben si va ser socialment i econòmicament rendible. Tela, facin-s'ho veure. I després, el que vostès han venut a la ciutadania. Vostès li han venut a la ciutadania en este pamflet, en publicacions en el Twitter del Partit Popular i en el Berca, que a més el paguem entre tots, que gràcies a la excelente gestió de l'equip de govern tenim 880.000 euros en subvencions per a pagar aquest edifici. Mentira. Mentira, perquè avui estem aprovant pagar-ho de diners de l'Ajuntament, de diners que han deixat d'invertir-se en serveis i en prestacions socials durant tot l'any 2013. I també han dit que la reforma de l'any 2007 anava a costar a l'Ajuntament 1 milió d'euros. Mentira. Mentira. Perquè aquella reforma costava 1 milió d'euros, però hi havia una subvenció de 210.000 euros. I el que faltava fins al milió d'euros anaven a pagar els mercaders, que ja sí que sabien les condicions a les que havien de sotmetre. I anaven a pagar els mercaders a canvi de quedar-se una parada per a 20 o 25 anys. Això sí que era una reforma i un mercat a cost zero per a l'Ajuntament, i no el que vostès ens han venut. A més, també no tenen cap estudi de viabilitat. Estan fent-ho uixes cegues. Tampoc tenien cap estudi de viabilitat amb el pàrquing. I què és el que ha acabat passant? El que ha acabat passant és que tenim allí un pàrquing que ha costat 6 milions d'euros, que només ha venut 6 places, i 6 places que anem a llevar-nos de les mans i que anem a treure 1 milió o 2 milions d'euros de la seva venda, només n'han venut 6. I el pàrquing de rotació només recapta 20.000 euros a l'any. 20.000 euros a l'any. A més, per això que parlàvem abans de les despeses que està aglutinant aquest Ajuntament,
Només de l'any 2013 hem d'indemnitzar a l'empresa que gestiona la rotació del pàrquing amb 70.000 euros. I aquest contracte l'han signat vostès per a 20 anys. Van a fer el mateix amb el mercat? Perquè així només tenen dues opcions. O es regalen les parades als venedors per omplir-les, amb la qual estan exercint la competència deslleial amb la resta de comerços del poble que no poden ficar allí una parada, o els obliguen a pagar part o a sufragar part del cost de l'obra d'aquest edifici, amb la qual veurem si són capaços d'omplir les 12 parades que volen fer. Gràcies.